Déu-vos guard, bros. Avui fem els panellets d'ametlla i amb una massa definitiva. Definitiva perquè és la més bona de gust, la més fàcil de fer i la que porta menys ingredients. Som-hi! Anem a fer proporcions per uns 25 panellets. En primer lloc posem en una cassoleta o olla petita 250 grams d'ametlla mòlta o farina d'ametlla i ho reservem. Hi posem 75 mil·lilitres d'aigua mineral i 175 de sucre blanc. Ho posem a foc mitjà. Aquest pas és clau i és el secret d'aquesta recepta. No us salteu i sobretot mai incorporeu el sucre directament a l'ametlla, perquè la massa tindria aquella textura desagradable com de mastegar sorra. Quan el xarop comenci a bullir, baixem el foc al mínim i incorporem sobre l'ametlla. Això fa que el sucre s'integri bé i alhora escaldi l'ametlla, donant-li un gust més intens i gens cru. Treballem la massa a foc suau uns 5 minuts. Treballar vol dir remenar. Fins que perdi la humitat i tingui aquesta textura que veieu. Un cop la tenim, retirem del foc i deixem refredar uns 5 minuts. Ara incorporem mitja clara d'ou. Si l'ou és petit, una mica més. La clara farà que la massa sigui més lleugera i ajudarà a donar consistència després de passar pel forn. Costarà una mica d'integrar, però al final ho aconseguirem. Ara podríem seguir, però jo us recomano deixar-la reposar filmada a la nevera almenys una nit. Això farà que agafi textura i sabor. Aquesta massa és la base. Hi podeu afegir cacau, coco, rovell d'ou o fins i tot una mica de grosella. Molt bé, a l'endemà partim la massa en 3 o 4 porcions. Ens ajudarem de paper film o paper de forn per estirar-la, perquè no convé tocar la massa, és molt enganxosa. Aquí és on els més petits de la casa ens poden ajudar. Fem com amb la plastilina, estirem la massa i fem serps o cucs. Dóna feina però relativament ràpid. En tenim un i ara els altres dos. Desenrotllem en compte. I tallem a la mida dels futurs panellets. Acabem de donar la forma característica de cilindre o croqueta i els reservem. Fem el mateix amb la resta de la massa. En un recipient hi posem l'ametlla crua trossejada. Important que sigui crua. Ja la venen així. És molt fàcil, ja que la massa és enganxosa i això juga a favor. No cal cap esforç. Ho podeu veure. I a més és una activitat ideal per fer amb la canalla. Batem bé un ou sencer amb una mica d'aigua. Col·loquem els panellets sobre paper d'alumini o paper de forn i els pintem amb l'ou batut. Per què ho fem així? Perquè deixin anar l'excés d'ou. Els pintem perquè agafin aquell color daurat tan característic del panellet, si no serien blancs. I molt poc atractius. Bons de gust, però poc atractius.
Escalfem el forn a 200 graus i col·loquem els panellets a la safata en paper de forn, sense que es toquin. Els deixarem coure uns 9 minuts. No més, o quedarien durs. En sortir, us pot semblar que estan tous, i ho estaran, però és normal. Quan es refreden, agafen consistència. Cuineu i cuideu-vos.